Ricardo Lorente Andrés. Va néixer a Barcelona el 1904. Als 2 anys d'edat va contreure una meningitis i aquesta malaltia li va provocar la sordesa. Va estudiar a l'Instituto Catalán de Sordomudos de Barcelona, que estava a prop de l'Arc del Triomf d'aquesta ciutat, i als 14 anys es va posar a treballar de pintor a la companyia Vilaró i Valls S.A., ofici que va exercir fins a la seva jubilació. De molt jove es va fer soci de la Societat de Socorros Mutuos de Persones Sordes de Catalunya i del Cercle Recreatiu de Sormuts de Barcelona, per a posteriorment ingressar en el Club Esportiu de Sormuts de Barcelona del primer equip de futbol, del qual va formar part, sent considerat com un dels primers jugadors sords de Catalunya i d'Espanya. Va ser el porter de l'equip des de 1924 fins a 1926. El 14 de juny de 1936 va prendre part activa a la segona Assemblea de Societats de Sormuts d'Espanya, celebrada a Madrid, resultant ser un dels fundadors de la Federació Nacional de Societats de Sormuts d'Espanya, actual CENSE, en signar, conjuntament amb altres sords, l'acte fundacional. També es va preocupar per l'adaptació de l'esport i les seves regles a les persones sordes, tant del futbol com d'altres disciplines. A més, va ser un gran artista de teatre i excel·lent manyaga. Va morir a la seva ciutat natal el 1988.